Entorn al primer mil·lenni apareix un nou model d'organització social i política que anomenem cultura talaiòtica. Tot i que són agricultors i ramaders, hi ha importants canvis que s'observen sobretot en el territori. El nom de cultura talaiòtica prové de talaiot, que significaria gran torre o atalà. Sabem que eren públics, que eren identitaris de la comunitat i que tenien una funció també de control del territori, entre moltes altres. Alguns poblats tenien edificis monumentals que estaven adossats en el talaiot i que serien espais dedicats al processament i a l'emmagatzematge d'aliments. En el context del Mediterrani s'intensifiquen les relacions comercials i arriben a l'illa productes exòtics i de prestigi i que estarien relacionats amb una nova demanda per part de les societats indígenes de Menorca. En l'àmbit funerari apareixen les navetes d'enterrament i també l'utilització de coves, ja siguin treballades o naturals, que presenten tancaments ciclopis a l'entrada. En aquests espais s'han pogut documentar inhumacions col·lectives on es practicava un ritual únic en el món, que és el ritual dels cabells, on es tenyien els cabells, es tallaven i es col·locaven els blens dins uns dipòsits cilíndrics que podien ser de cuir, d'os o de pell i que es col·locaven al costat del difunt.